Doncs i tant, són molts anys aquí ja, seran 18 des de l'escola que vaig començar i bé, tornar a casa sempre bueno, per mi és un pas endavant sempre, no és cap pas enrere, per molt que vingui de jugar en una categoria superior i res, molt content, molt il·lusionat i segur que les coses, tal com s'estan fent, aniran molt bé. Quin objectiu et marques personal i col·lectiu? Bueno, personal, sobretot seguir millorant com a jugador, intentant aportar el que sé fer a l'equip, transmetre coses que pugui saber a l'equip i com a objectiu col·lectiu estar el més a dalt possible. Bé, ja vam sentir el president que deia que l'objectiu era clar i jo reafirmo el que diu ell. Tinc ganes de que el Júpiter torni a estar on es mereix, que és a tercera. Bueno, sí, any complicat, any per madurar, per saber que bueno, al futbol hi ha molts factors que bueno, t'impedeixen a vegades jugar, no jugar, després l'estat de cadascú, anímic i bueno, aquest any amb moltes ganes, ja et dic, si haig de jugar bé i si no, a competir amb el de la meva posició. Sincerament és un jugador que es té que aportar en aquesta mitja punta un toc de qualitat, una miqueta de creativitat en tres quarts. Volem un projecte de gent jove, dinàmica, sobretot a la part de dalt i gent de la casa. Al final volem gent que estimi el Júpiter, que estigui amb nosaltres, que sigui un projecte il·lusionant i a les Prats encaixava en tot el que estic dient. Però bueno, és un projecte molt bo i bueno, jo crec que a les Prats encaixava de manera total en el projecte. Pots ser un referent des de l'equip? Des de l'equip, clar que té que ser un referent, és un jugador que ve de tercera divisió, va fer un any molt bo quan estava a Júpiter a tercera divisió, per això un equip com és l'Europa, un equip punter a tercera divisió, es va fixar en ell. Com ha comentat ell, no ha sigut un any bo a nivell de minuts, però jo crec que a nivell de vestuari i d'experiència ha pogut aprendre molt i sí que volem que ens doni aquest toc de qualitat en tres quarts i que sigui un jugador molt important.